Bàrbara Mestanza, de 33 anys, és una de les artistes més polifacètiques que coneixo. Actriu, cantant, compositora, dramaturga i escriptora. Faci el que faci, és sempre des d'una veu personal, un llenguatge seu i cru que es torna propi durant uns minuts. Avui, a través de les diverses cambres del seu refugi, explorarem la seva faceta com a dramaturga. Benvingudes. Hola! Hola, bonica! Com estàs? Molt bé. Estic molt contenta de venir aquí. Us he de dir, d'entrada, que aquest cop serà una mica diferent perquè la Bàrbara transita per la seva llar, així que buscarem 3 exemples dels espais on ella se sent més inspirada per crear i crec que això està molt bé perquè també és una bona representació de les realitats, no? Que moltes vegades no tenim un estudi definit, impecable, on ens venen les millors idees, sinó que... La realitat és precària i la situació és la que és. I en aquest pis, de moment, no tinc estudi propi, sinó que en altres n'he tingut, sinó que vaig movent-me també perquè necessito, quan creo una mica, necessito anar canviant d'espai. O sigui, hi ha una cosa que per mi és primordial, que és quan et bloquegis, mou-te. Físicament. Sí, eh? Llavors, quan em bloquejo, el que haig de fer és moure'm. M'ho recordo cada vegada i estic escrivint i dic això no flueix, no sé per on tirar, i llavors li dic, vale, haig de moure'm. Llavors m'aixeco, vaig a fer un pipi, moure una cervesa, em moc de lloc, o agafo directament l'ordinador i me'n vaig a un altre lloc de la casa. Llavors vaig tota l'estona movent-me, tota l'estona vaig com... Que interessant, nòmada. Aferrant-me al que acabes de dir, jo tinc un dubte essencial, que és com és el dia a dia amb la Bàrbara Mestanza. O sigui, tu com a creadora escrius, pots escriure 6 hores seguides, ho fas en trompicons, ja que domines tantes disciplines, les barreges, crees projectes paral·lelament, com funciona això? Vale. Primer haig de dir que amb la meva psicòloga estic treballant perquè tinc una addicció a la feina, sembla una broma, és molt seriós. És workaholic, Bàrbara Mestanza? Sí. Tinc un problema real, és a dir, jo tapo moltes coses amb la feina. Faig moltes coses perquè tinc molta curiositat, sempre l'he tingut, i d'alguna manera sento que cada disciplina artística que provo parla una miqueta del que necessito o com necessito dir. Hi ha vegades en què em ve de gust simplement posar-me en mans d'un altre i deixar-me endur, d'alguna manera jugar a alguna molt més emocional. I aquell moment és on vull i desitjo que m'agafin en una sèrie per fer d'actriu. Hi ha moments on realment necessito d'alguna manera dir alguna cosa molt concret i llavors escric o tinc una imatge molt clara i llavors començo a agafar imatges que tenen a veure amb projectes futurs o presents. Jo sempre estic treballant. Jo generalment on flueixo molt més és quan comença a marxar el sol i em puc estar fins les tantes. T'entenc, eh? He de dir que crec que jo sento que hi ha una mena de paral·lelisme entre les personalitats més creatives i la nocturnitat. Però no sé per què, o sigui, et juro que és una cosa que des de petita jo no dormo molt. De fet, a mi em dóna gust dormir durant el dia quan hi ha llum. I per la nit és com que em veuria 3.000 pel·lícules, 3.000 sèries, escriuria fins les tantes... La meva copeta de vi, la meva cerveseta i música, saps? Sí, crec que potser té alguna cosa com amb lo visceral, no? Com que escrius quan el cos t'ho demana i no quan el capitalisme et diu que has de començar a dir-li. A veure, en realitat no és veritat, perquè sí que hi ha uns tempos, per desgràcia, i costa molt respectar-los. De fet, jo crec que és una cosa que jo estic intentant treballar molt, que és treballar des de l'anticapitalisme, que és el feminisme. O sigui, per mi, patriarcat igual al capitalisme, feminisme és igual a anticapitalisme. Si hi ha capital, capitalisme no pot haver feminisme real. Per tant, jo intento carregar-me tot això. O sigui, intento... I com t'ho carregues? Doncs intento respectar que si no surt, i avui no vull, i avui no em surt, i avui no puc continuar parlant d'això, doncs me'n vaig, paro. Intento fer-ho. Però això passa que després la gent es posa molt nerviosa i s'enfada perquè vas tard tota l'estona, saps? Tens tota la raó, Bàrbara. Però bueno, també és veritat que si estem explicant alguna cosa des de la veritat, no podem forçar-la a sortir, no? No podem fer-nos necessària. Ara parlarem d'això. Jo proposo que canviem de cambra
ja hem vist el llit, he de dir que la resta sempre lliuiran una mica menys còmodes que aquesta, però tinc altres preguntes a fer-te al respecte, ¿vale? Així que proposo que ens desplacem. Molt bé. Amb les obres que he vist sempre hi ha un tros de tu, no? De la teva vivència des de la teva identitat de gènere. I mentre pensava avui què tenia ganes de saber, quina era la teva opinió al respecte, vaig recordar una conversa que vam tenir amb Sònia Moll l'altre dia. El que plantejava era que jo li preguntava també com és que escrius tant sobre el que et passa, el que sents, sobre els teus problemes sent dona, sent lesbiana, no? Com no et sents molt vulnerable i molt exposada fent això. I ella em va plantejar aquesta tesi, que recordo que era de Despentes, en la que el que deia era que lo personal és polític. Llavors, lo personal sí que s'explica, però és molt diferent d'explicar lo íntim o privat, no? I que ella creava en base a aquesta diferència. Ella sempre creava des de lo personal, però mai des de lo íntim o lo privat. Què penses tu al respecte? Perquè jo, veient Sucia, per exemple, però també La mujer más fea del mundo i una mica l'essència de totes les flores, sento que crees molt des de lo personal, però crees també des de lo íntim i lo privat? Jo crec que aquesta és una gran pregunta. Jo primer de tot penso que tot és autoficció. És a dir, que crec que per mi és deshonest afrontar la creació jugant a fer una ficció. És a dir, crec que no existeix la ficció. Simplement crec que agafes les teves coses i els hi dones un perfum diferent o una fisonomia diferent, però en el fons sempre estàs parlant de tu i del que tens al voltant, de tu, les teves pors, les teves, no sé, el que desitges, els teus desitjos i el que t'ha passat o li ha passat al del costat o el que et fa por que li passi al del costat. I crec que per mi no ho plantejaria tant des de personal o íntim, sinó del que necessita ser dit en aquell moment. Però no necessita ser dit en aquell moment per mi. És a dir, no... I això, aquí per mi hi ha la diferència entre lo personal i lo íntim. Lo íntim seria, jo ara mateix necessito parlar de que m'han trencat el cor. De que m'han trencat el cor perquè m'acaben de trencar el cor o he tingut una discussió amb la meva parella, no. Sí, però el món necessita parlar d'això ara, o necessita sentir i escoltar això ara mateix. Això per mi seria lo íntim, no? Parlar d'algo que és per tu, és quasi pornogràfic, no? És jo necessito ensenyar-me i mostrar-me donant voltes sobre aquest tema. Per mi llavors entendria lo personal com allò que té a veure amb mi, però que té a veure tant amb el que està passant que o ho poso damunt la taula o em semblarà que sóc una persona deshonesta si no ho estic fent. És a dir, el tema de l'honestedat és una cosa que a mi em preocupa moltíssim i que marca moltíssim la meva creativitat, i no només això, sinó també les meves relacions personals. A través dels anys, jo me n'adono que vaig començar treballant als 12 anys, fent d'actriu, vaig començar en el món del musical, vaig començar a fer música, vaig tenir una banda de música, i crec que si jo ara miro enrere, el meu pas ha estat apostar per una honestedat escènica o una honestedat creativa, perquè quan tu veus, escoltes una cosa honesta, és llavors quan passen coses. Crec que això que estàs dient il·lustra molt la teva obra, no? Com aquesta cruesa. He vingut aquí a explicar-te això i t'ho explico sense embellir-ho de més, no? Sense posar-li vaselina fins i tot. T'ho explico cru i encara que et sigui incòmode, potser el que necessitem és que se't faci incòmode. Generalment el que ens urgeix, el que ens està clamant i tremola dins nostre, generalment està tremolant perquè la teva amiga també li està tremolant, perquè l'altre dia vas veure per les notícies o a l'Instagram o a la tia del metro vas escoltar una discussió entre una parella. Res és casualitat. I jo parteixo del no són tan importants. És a dir, el que m'està passant a mi, l'únic que em queda és dir el que m'està passant a mi, saber això. Sí. Saps? És com fer la suma, no? En plan... Sí, no sé si t'he respost a la pregunta. No, completament. Bàrbara, crec que és el que aconseguies a Sucia. Crec que és el que aconseguies a Sucia, no? Com aquest sentiment oceànic una mica de estem totes aquí i jo, per exemple, que hi vaig anar amb la meva parella, el sentir com
sé que has connectat amb l'obra, però no sé si hi has connectat de veritat, perquè a mi, jo he recordat tots els homes pels que he passat, no? Com totes aquestes ferides, sentir que hi ha un fil que ens connecta totes com a dones amb la nostra vivència de la violència, no? Com la violència que ens ha envoltat des de que naixem ens ha afectat i tenir aquest sentiment oceànic de que totes som una gota d'alguna cosa és molt poderós, perquè sana ferides, no? Així que és molt guai, Bàrbara, que interessant. Lo personal és polític, nenes, és que això és una veritat com un temple i ho abarca tot. Jo, des d'aquí, us proposaria que anéssim a la tercera localització, també anomenada sofà, i tornant a la practicitat una mica, recuperant aquests espais que estem veient del refugi de Bàrbara Bestanza, m'agradaria saber... Ens has parlat d'aquestes notes, no? En les que tu vas desenvolupant allò que et crema per dins, també ens has recordat que ho fas des de la necessitat i des de la necessitat de que ocupi un espai al món, no? I que la gent també ho escolti i que per tant sàpiguen també que no estan soles i sols. Tu comparteixes els teus textos o ho vius des del que estic explicant és meu, per tant és la meva història, no? I necessita tenir el meu vistiplau? O ets d'aquesta gent que sí que li agrada anar-li rolant com als seus amics i a les persones que admira a veure què en pensen o a veure què hi veuen? És curiosa aquesta pregunta perquè ara de sobte he pensat què faig amb el que escric habitualment? I dic, hòstia, és heavy, ningú ho sap. És a dir, si la meva parella em preguntés a veure, em pots deixar llegir el que estic escrivint? Jo li deixaria. En canvi, mostrar una cosa... Jo soc d'aquestes pesades que no vull que entri ningú a la sala d'assaig, vull que la gent entri quan s'estreni. Quan s'estreni ja veuràs l'obra, però no vull que ningú de fora hi entri. Perquè d'alguna manera sento que la creació ha de ser quasi com un somni, saps? Quasi com me'n vaig a dormir i bona sort, adiós a tot el mundo, me'n vaig a dormir i el dia següent et despertes i han passat 25.000 històries allà dintre. Però al mateix temps sí que tinc unes certes persones clau a qui els hi demano que llegeixin el que faig. La veritat és que sí que m'agrada molt, per exemple, treballar des d'una... Sempre hi ha una jerarquia en la creació i sempre hi ha una jerarquia en l'assaig i en l'escena, però m'agrada molt saber què pensa la gent amb la que treballo. Vale. I això potser fa molt de temps no, però cada vegada està més present en el que faig actualment, que és girar-me i dir i això que acabo de decidir, tu com ho veus? Però li puc preguntar a tothom, m'és igual, inclús et diria que li puc preguntar a la meva mare si ha vingut algun assaig, una prèvia, li puc preguntar a la meva mare, aquell moment, tu què... Perquè m'és igual, perquè jo no ho faig per un tipus de públic determinat, jo no busco una experta i un expert en art, no, jo faig el que faig per totes. Clar. Llavors, la meva parella és algú a qui sobretot el llibre li feia llegir segons quines parts de les que adoptava. El Frank Cuellar, que també és un creador, també li deixo llegir moltes coses de les que faig. El Jaume Vinyes, no sé, la gent amb què treballo, és molt vulnerable el que fem. És que és el que t'anava a dir, Bàrbara, em fascina perquè quan parles d'alguna cosa com tan interna, no? Com de la teva vivència, amb l'exemple de Sucio, per exemple, narres una agressió sexual que tu vas viure i ho fas per ensenyar-ho al món, ha de ser molt delicat també ensenyar-ho a les teves amistats, perquè ha de ser difícil, m'imagino jo, com separar els apunts envers el text, no? Com que ells ho puguin veure i elles com un text que et poden ajudar, com jo ho explicaria des d'aquí, ho explicaria des d'allà, però al final com l'arrel és una vivència teva, no? És un espai tan vulnerable que també l'objectivitat desapareix. L'única manera de sobreviure a l'autoficció és el no anar a reproduir el dolor passat, sinó connectar amb el que et passa ara, per mi, en el moment. Perquè si jo em plantejo com m'he plantejat moltes vegades en altres obres o quan he dirigit algú que és aquí plores, aquí dones, aquí rius i aquí... estaria fallant a l'honestedat. I no sé per què
hi ha alguna de... crec que tinc ganes d'anar cap allà, investigar més sobre aquest concepte, sobre des d'ara, què passa ara, saps? Crec que és un molt bon punt de partida i també crec que defineix un espai molt segur, no? On la resta del teu equip segurament, si tu treballes des d'aquí, també podrà treballar des d'aquí. No des de forçar-se i apretar-se a perseguir una idea, no? O a ser sempre... Passa moltes vegades socialitzant, no? Que vols ser potser la més simpàtica, la més extrovertida, la més tal, i entendre que pots col·locar-te i estar amb la gent des d'on estàs cada dia també et fa sentir molt segur amb aquesta gent. Com a directora, i és una cosa que cada vegada veig més clara, primer que ser directora és una merda, absolutament. Ser una noia jove liderant un equip, jove més o menys normativa liderant un equip, és una absoluta merda. Perquè encara que s'esperi que de nosaltres, com a dones feministes, puguem afrontar les feines creatives des d'un altre punt, és mentida, i la gent encara necessita que li posis límits com posava límit aquella professora de mates o aquell pare abusiu, i encara busquen això de tu. Per tant, crec que el més revolucionari que pot passar ara en un ambient creatiu és la puta vulnerabilitat, i és molt complex. Jo no sento que sàpiga com fer-ho, encara. I encara ara, quan de sobte estic amb el Pep i em poso a plorar, penso, no hauries d'estar plorant amb ell perquè ets la seva directora, l'estàs liderant i de sobte li estàs mostrant això, ell se sentirà perdut, se sentirà insegur, sentirà que no saps cap a on estàs anant, que estàs perdut al rumb, bla bla bla, i això amb els tècnics, amb la gent de la sala, però estic cada vegada més segura de que crec que és aquest el camí, l'únic. Però bueno, moltes gràcies per tot, Bàrbara, m'ha encantat. Busqueu Sucia, jo no me l'he acabat, he de dir que vaig per més de la meitat i m'està entusiasmant perquè és cru, com tota l'obra de la Bàrbara, i punyent i imprescindible. I moltes gràcies per aquest cafetó. Gràcies. Carinyo. Gràcies.